temps està canviant. S'acosta una tempesta, Harry. Com l'altra vegada. La Conselleria d'Afers Màgics vol fer un comunicat oficial. Dolors Umbridge, la gran inquisidora, posarà remei a la decadència moral que s'ha apoderat de l'escola Hogwarts. Les coses a Hogwarts estan molt pitjor del que em pensava. Prou! Suposo que ja us han dit que un cavaller de les forces del mal torna a estar en llibertat. Això és mentida. No és mentida, el vaig veure. El senyor de les forces del mal ha tornat, és inqüestionable. No pot haver tornat. Dolors Umbridge ha substituït Albus Dumbledore en la direcció de Hogwarts. És brutal. El senyor de les forces del mal ja ve. Vol tornar a reunir el seu exèrcit. Si em vol que me'n reuneix un exèrcit, no em quedaré quiet. Et toca a tu, ara. Aquest any, Vols crear un exèrcit de bruixots? Si ells ho fan, nosaltres també. la tirania es despertarà Restabliré l'ordre a l'escola! i s'iniciarà La conselleria s'haurà d'enfrontar a una rebel·lió. la revolta. És emocionant, oi, això de violar les normes? Qui ets tu? Què li has fet a l'Hermione? De Warner Bros. Pictures. No t'hi enfrontis, Harry, no el pots vèncer. Et dic que em miris! Ho perdràs, tot. Agafeu-los! Expulsiar-los! Harry Potter i l'Orde del Fènix.